Us donem la benvinguda a Click.edu. La nostra missió és acompanyar-vos en aquest nou camí cap a l'eficiència en la gestió educativa. La qualitat, la visió de futur i la innovació constant són tan importants per a nosaltres com per a vosaltres. Com ja sabeu, Click.edu és la plataforma intel·ligent més completa. Integra les funcionalitats de gestió administrativa i educativa d'un centre i també diferents entorns i recursos d'aprenentatge. Això facilita al personal d'administració i serveis la gestió integral del col·legi. Posa les eines més completes i innovadores a l'abast del professorat i garanteix que l'alumnat gaudeixi d'un entorn òptim per a l'aprenentatge. A més, les famílies accedeixen amb transparència a tota la informació necessària per a la seva tranquil·litat. Aquí comença el vostre viatge amb Click.edu. Preparem el vol en una reunió de kick-off on us presentarem el responsable del projecte assignat al vostre centre i definirem els vostres objectius. Paral·lelament, realitzarem la migració de dades a Click.edu i validarem la correcta transferència de tota la informació. A més, disposareu d'un pla de formacions adaptat a l'equip del vostre centre. Aquestes capacitacions us permetran conèixer el funcionament de la plataforma i començar a volar amb nosaltres. Un cop estigueu volant del nostre niu, podreu gaudir dels nostres equips d'acompanyament. Si en qualsevol moment del vostre viatge amb Click.edu descobriu noves necessitats del centre, podreu comptar amb el nostre equip per tal de dirigir-vos a la solució més òptima. Podeu fer una ullada a les facs de la nostra web, consultar el manual des de la plataforma o des del portal d'atenció al client, visionar els vídeos tutorials i contactar amb nosaltres per correu electrònic o telèfon. Estarem encantats d'ajudar-vos. Bon viatge cap a l'eficiència de gestió.